mi se m'ha acudit una cosa mentre llegíeu això tots plegats, que hi ha d'haver un autobús que es dediqui a plegar tota aquesta xerrada, ja farà un llibre. Si no m'ho publico, vull dir, jo tinc maneres de fer-ho, m'explico, i això s'ha de fer. Perquè els capellans fotem una ganya de porrits, almenys demostrem que tenim una certa joia de la vida. Tots una mica ens hem confessat aquí. Jo no m'he dit de res perquè soc sord, però estic segur que tots una mica ens hem confessat. Els han arribat als 50 anys. Jo recordo que hi ha una cosa que vosaltres no heu viscut i que era una pura meravella. La taula dels superiors del seminari amb l'amo que anaves ofegant, el doctor Gras amb el senyor Vil de Callà, el pare espiritual que en feia d'espirituals, i després el doctor Clarissó, que sempre sortia en veritat com un punyo. I el pare espiritual va dir tant de bo que tots diguessin la missa com la primera. I el Clarissó li va dir, Déu nos en guard, la missa m'ha donat. Això us ha passat a vosaltres i a mi. Però hi ha una altra cosa, deixeu-me-la dir perquè ja l'he passat. Als 75 anys us jubilaran. M'explico? Oi que us faran? Mireu, xiquets, a mi només em pot jubilar Déu. En tinc 88, de manera que ja me'n sobra. Quan no tens cap d'estil, quan no saps què fer, arribes, a mi m'ha passat això, en el lloc on he desitjat tota la vida, a ser goso ni de vicari, sinó de simplement, però Déu m'ha fet una gràcia que és la gent. Tinguis 25 anys o 26, on tinguis 8-90, si encara t'aguantes els pets, és la gent per contractar. En recordeu-vos, perdoneu, em permeto donar consells encara que no us creieu. No us deixeu jubilar. És a dir, deixeu-vos de dar punyetes clericals i dediqueu-vos a la gent. Això és una cosa que us volia demanar. I diguem, pensa que es farà millor, som del pare i del fill de la